L'amanecer segon ja s'acosta al capcer. En Fernando va calar la xarxa i ha arribat el moment de treure-ne el resultat. Hem arribat en el capcer i en Fernando comença a treure la xarxa. Ara començarem a veure si hi ha sort. Vull començar a veure peix, Fernando. Si tenim sort i fem un caixó de peix, jo, perquè a vegades el que faig és dur un peix dins el caixó, que és molt diferent. Les pescades també s'han de comptar les dolentes, normalment han de comptar les bones. Exactament. Un pot de vent i se remena un poc, això. Ara farem un parell de voltes fins que la corrent ara mos col·loqui. Però anirà bé. I... ja ve la xarxa. Ara el primer no vindrà res, perquè aquesta xarxa en el cap sempre... Les velles són en el cap, no? Sí, totes són velles, però els caps ara pesquen amb les corrents que hi ha. Pesquen un poc malament. No pesquen. Tu si he de fer alguna cosa, m'ho dius. No preocupis de res. Com que esteis amb una barca on tot ho faig jo, no sé donar ordres. No saps donar ordres? No sé donar ordres. Si volguessis pescar amb un altre, aquí damunt no hi cabries, tampoc. Jo crec que ho faria si ho tingués que fer, però aquesta barca estàs limitat a fer la pesca de vorera i a sobreviure, no? L'idea és veure, si salvam els dies. Si salvam els dies. I això és l'important. Tu has pescat sempre de xarxa, Fernando? Sí. No has pescat mai d'altra cosa? Bueno, clar, jo ho he provat tot, evidentment, però el meu sempre ha estat de xarxa. Això sí que està en vera, sí. I bueno, i sobretot perquè he disfrutat més que amb un palangre o amb altres tipus d'arts, no? Up! Ara ve una escorpareta. Una escorpareta. Bàsicament és el peix que anem a cercar ara mateix, escorpres... si hi ha qualque carrojot i... Avui, com que hi ha un pot de vent, això ho llevaràs quan torna cap a port. Exactament, exactament. Faran un caramull allà, no és vera? Exactament, jo faré un caramull, ara, i clar, aquí no hi ha un mariner, com a altres barques. Clar, i ho has de fer tu tot. I ho he de fer jo tot sol, clar. He vist que dut sa barca molt ben organitzada. Sa veritat és que ho procura, això és sa veritat. No és casualitat, això. No, però és que una barca és un espai reduït, sinó una miqueta d'ordre i una miqueta de curiositat, no... Exactament, exactament. I més d'una barca petita no hi cabries. Exactament, exactament. Jo te la llevaré en aquesta escorpa, perquè passa per forat. Sí, i si no passis pena, són xarxes velles i no... Ja tenim una escorpareta, el primer peix del dia. Aquesta escorpa pica i fa un mal increïble, inclús més que el carroig. La picada és més dolorosa que la del carroig. Però si l'agafem aquí per la boca, no hi ha perill que mos piqui. Aquestes escorpes per menjar torrada o frita o per fer un brou, és impressionant. Fan bullides i... O bullides, sí. Aquí en ve un altre. Que ja en Pedro així ja té feina, ja el tenim empleat. Si els puc llevar, no llevaré. No, tu els pots llevar sí o sí, no et preocupis per les xerxes, Pedro, ni res. Jo ja m'encarret del... Jo els aniré llevant, si puc, si passen per forat, si no passen per forat... Sí, solen passar. Si els he de llevar per darrere, m'apareix que no... Solen passar, Pedro. El que passa és que com que tenen moltes espines, moltes pues pel cap, són males de fer passar. Sobretot... I el que no vull és picar-me, perquè si m'apic... Exactament, que és el més important de tot. Perquè si m'apic, veuré les estrelles i qualque cosa més. Exactament. Se m'aporarà la mà feta un... un altre. Tenim un altre. Ja tenim una altra escorpareta. Ho veus? Hombre, avui el dia que tenim, ja ho veus, fa bastant de vent. Un pot de mal temps. Un pot de ventet, mal temps no n'hi ha, però aquest vent sempre molesta un poc per fer feina. Fernando, però això és el que m'agrada. Però sí, la veritat és que... Això se diu gent de la mà, gent de la mà. Això ja... Ja... Què és res millor que estar aquí enmig? No, sincerament jo faig això perquè m'agrada molt i... Ep, aquí hi ha hagut... Què ha passat? Aquí es veu que ens va enganxar un suro i quan calàvem... I va fer un embull. I va fer un embull. El color de sa mà és igual, no tenen mania... No, clar, el color de sa mà és igual... N'hi ha de marró, de verd, de blanc... Sí, n'hi ha de tot color perquè són xerxes que jo vaig reciclant i que vaig arreglant i... Quin color t'agrada més? Bueno, mira, jo som bastant tradicional i jo el marró m'agrada. Encara que hi ha gent que té... Però col·lecció bastant... Aquest d'aquest color t'agrada més? Sí, sí. Quasi és més conegut de sempre, quasi. Sí. El que passa que ja t'he dit que a Sona hi ha una ciència i si pesques a fons que hi ha més arena o hi ha més roca, el millor és blanc també pot anar bé. Mireu, aquesta no l'enguda ni de desfer. Quan t'ha pujat... I has pogut caure dins aigua, també? També, qualcuna en arriba a caure, qualcuna en arriba a caure. I has pogut caure dins aigua, aquesta és més guapa. Sempre hem d'entendre que tenen una segona oportunitat, qualque peix. Aquesta és ben guapa. Aquesta és bastant guapeta, sí. Ja has de ser grosses, aquesta. Sí, sí.
La sí. posarem a puesto. Quin de comptar s'equilibri perquè això... Ja es fa el que vam posar no, i... Va molt bé, que va molt bé, va molt bé. A tu, i qualsevol dia te donen pujar a ser on es posa prova, o no? Més d'un dia. Més d'un dia. Més d'un dia, Pedro. I què fas? Vas aquí... I jo som aquí mateix amb un submarino, tio. I jo a vegades tenc els peus mig d'aigua estant damunt la barca. Això és el que te pot dir. És molt valent. He de dir que m'ho diuen sempre, però més bé m'atraten un poc a vegades de... Un pal loco. Pal loco, qui més que de valent. Però la veritat és que ho fas primer perquè m'agrada i pas gust i després també per un altre motiu. I quan comencem a que avui hi ha vent i avui hi ha mal temps, amb una barca com aquesta no pots viure. Has de ser constant. No pots viure. Fernando, com vas arribar a pescar a Mallorca, siguent tu de Menorca? Com vas parar per aquí? Bueno, pregunta curiosa, evidentment, perquè, clar, això podria contestar de diverses maneres, però crec que amb una manera crec que ho entendreu tots. Va ser un tema de dones. Ah, up! Crec que... De dones comanden. Crec que en aquest cas... Ja està contestat, i no. Crec que més o menys m'ho he contestat, no? En poques paraules. Clar, no? Te casaràs aquí i van a venir a viure aquí. Exactament, havien de tomar una decisió, o quedar aquí, o fer coses allà. Clar. I jo sempre vaig... Me vaig tirar, voler quedar a Mallorca. La dona tinc la sort que li agrada Menorca i sempre me demana per anar-hi, això és la veritat. Hey. Però jo m'has tirat molt al revés, quedar aquí, no? I tu on vius ara? Jo som a Villafranca. A Villafranca? Villafranca de Bonany. Villafranca de Bonany. Sí, bona terra per melons i... De melons i per sembrar. I jo som bastant verdoler, que m'agrada menjar verdures i coses. I... Bona està terra. Estàs a bon sí, puesto, sí, sí, que bon puesto. Entre verdures i peix... Sí, ho tenc tot ara. I amb aquest motor d'oro que està més de benzina de cotxe. Ara una rata. Una rata. És una rata, aquesta no passarà per forat. No, aquesta no passarà. Ara després la llevarem. Bé, després la llevarem. Te deia, d'oro que està més benzina de cotxe que de barca amb aquest motor petit. Sí, esclar. Què m'has dit que gastaríem avui, més o menys? Bueno, jo, sincerament, gasto poc gasoil. Amb aquesta barqueta aquí on pescam ara, ve a sortir, per posar un exemple més o menys real, de vegades gastarem 8 o 9 euros. O... De cotxe ara gastant més? I amb el cotxe gastes més, sí. Està bé, està amb bé. Amb el cotxe gastes més. Clar, la pesca el que hem d'intentar és que sigui sostenible. Clar. És a dir, com podeu veure, peix n'hi ha poc i... Això és una filosofia de vida filosofia. Que m'encanta, Fernando. Bueno, tu i a Menorca ja pescaves, però. Sí, esclar, esclar. Jo a Menorca, quan jo vaig arribar de servei militar que fèiem antigament, pues, jo vaig començar a pescar i, bueno, el poc que sé m'ho van ensenyar dos patrons concretament, que un d'ells encara actualment pesca a Ciutadella. És important. Tenim bona relació. Tenir un bon mestre. Molt important. La veritat que sí. A l'amanecer segon, la feina segueix sense pau.